Estampes de la Guerra Civil, segon capítol. El refugi 307. Durant la Guerra Civil espanyola, per a protegir-se dels bombardejos, es van crear refugis antiaeris. Actualment, n'hi ha més de 1.300 inventariats a la ciutat de Barcelona, essent el refugi 307 el més ben conservat. Habitualment tenien dues entrades d'accés, el 307 però, en té tres. Solia haver-hi lavabos al costat de les entrades, per garantir la ventilació i higiene. En verd. Repositori on es guardava aigua, equipament primers auxilis, roba d'abrigar i espelmes. Panells indicadors en lletra vermella de les normes a seguir dins del refugi. Al refugi no es podien portar animals, com tampoc utensilis. Prohibit parlar de temes com la política o la religió. La construcció d'un refugi era guiada per enginyers i arquitectes de la ciutat. Aquest té una llargada de 200 metres de túnels de volada i una amplada d'entre metre i mig i 2 metres. Podia acollir fins a 1.000 persones. En verd, sortidor d'aigua interior de la muntanya de Montjuïc. El terra solia ser de sorra. Sala d'infermeria. En blau s'indica el lloc on estaven els llits. També s'utilitzava com a sala per a contenir els atacs de pànic i d'ansietat. Sala per a nens. Es va enfonsar durant un atac i es decidia tapiar-lo per garantir la seguretat. Es va decidir ampliar el refugi amb una tercera sortida, preparant-lo per a la Segona Guerra Mundial. Durant la immigració dels anys 60 cap a Catalunya, una família de Granada va habitar el refugi. Aquí es veu el forn utilitzat per a cuinar. Un cop van marxar, el refugi va quedar tancat fins a la seva redescoberta als anys 90.